Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dijous volem treure d'entre les moltes tradicions nadalenques que tenim a Tarragona aquests dies, en volem parlar d'una, en volem extreure una en concret que està relacionada amb una tradició molt arrelada al país, que som com són els pastorets, però donant-li la volta, perquè ja des de fa molts anys a Tarragona es fan els pastorets de Tarragona que impulsa la companyia La Golfa. Es fan al Teatre Metropol, es representen al Teatre Metropol, habitualment es fan durant dos dies i enguany tocarà el 3 i el 4 de gener a partir de 6:45 de la tarda al Teatre Metropol. I avui ens acompanya el director de la companyia La Golfa, l'Eloi Isern. Eloi, molt bon dia. Bon dia, Ricard. Sou una tradició nadalenca, formeu part del decorat nadalenc, però donant-li la volta a la tradició d'alguna manera, no? Jo sempre explico que crec que perquè les tradicions es mantinguin s'han d'anar renovant. I a Tarragona tenim la sort de que conviuen aquestes dues coses. Tenim uns pastorets que són merament tradicionals i tenim aquests altres pastorets, els de La Golfa, que intenten donar una sortideta més enllà del text clàssic. Aquests pastorets tarragonins són un invent, entre cometes, ja de fa uns quants anys, que va impulsar Josep Bargalló. I com els feu? És a dir, a partir d'un text base, feu innovacions cada any? Sí, La Golfa feia uns pastorets de Folk i Torres, sense més, i un any van decidir que tocava renovar-los i llavors van encarregar el text a Josep Bargalló. Des d'aleshores, Josep Bargalló va situar l'acció a Tarragona Ciutat, amb personatges de Tarragona Ciutat, donant molta importància als bàndols Partalta i Serrallo, i llavors des d'aleshores el que fem és agafar aquest text i mantenir-lo vigent, amb les coses que han passat a la ciutat, amb coses que han passat al món que ens repercuteixen d'una manera o altra, sobretot que siguin reconeixibles pels nens, perquè al final sempre dic que és un espectacle infantil i que els nens l'han d'entendre i han de poder reaccionar als gags o a les coses que es facin, però que també enganxin els pares, perquè si els pares no porten els nens no pot sobreviure a l'espectacle. Falten un parell de setmanes encara per la representació, sí. De fet encara falta una setmana per Nadal, però suposo que això ja ho esteu assajant des de fa uns dies. Sí. No, des de fa mesos. Quan acaba Santa Tecla ens hi posem. A més, La Golfa ens ha sotregat bastant el Covid i l'any passat no vam poder fer pastorets, els fem enguany. Hem tingut una renovació de l'elenco forta i per tant enguany ens hi hem hagut de posar molt fort des de ben aviat. I com ho feu? És a dir, com prepareu els pastorets? A partir de la base del Pep Bargalló aneu introduint temàtiques més o menys actuals i després els assajos? Agafem el text tal com és, el repartim entre tots els personatges depenent del repartiment que tinguem aquest any i a mesura que anem assajant, sobretot és això, a mesura que anem assajant veiem on pot entrar un tema o no, o podem posar un gag o renovar-lo d'anys anteriors, perquè hi ha llocs on ja sabem que més o menys hi haurà, doncs, per exemple, l'infern, no? A La Golfa, l'infern cada any és diferent i sempre el dediquem a la cosa, diguéssim, dolenta, entre cometes, més representativa que hem viscut enguany. A Tarragona. O al món. Enguany podríem dir que Espanya. No et diré de què és l'infern, ja. Però... Sí, perquè no m'avançaràs res, alguna temàtica que pugui sortir. Es parla de tot. Noves tecnologies, per exemple. A mi m'agrada molt posar les noves tecnologies en aquests pastorets pels nens, bàsicament, no? Són coses que per ells són superhabituals i, per tant, no, en un espectacle que entenem com actual no podem obviar-les, no? Quan vaig començar a dirigir aquests pastorets, per exemple, els àngels, l'àngel Miquel i l'àngel Gabriel, els vaig eliminar i els vaig substituir per una conversa de WhatsApp i per uns tuits, i això de moment es manté. Al fil d'això que comentes, ets tu qui redacta cada any, qui elabora cada any els textos aquests vinculats a l'actualitat? Una mica entre tots. Jo porto algunes propostes per començar, de coses que ja tinc clares que farem, però sobretot, ja et dic, durant els assajos van sortint moltes coses que acabem aprofitant per l'espectacle. I on assageu, per cert? Assagem en diversos espais, però sobretot al Martí Franquès. I quants sou? Uns 30. Damunt de l'escenari, uns 30. En total, ben bé 50. Sí, perquè després al darrere hi ha... Sí, molta feina. I tot el tema d'escenografia, vestuari...
Doncs mira, escenografia és l'escenografia que té la companyia de fa temps, de... no me'n recordo quan, quan es va fer, la veritat. Però la podeu mantenir d'any en any, clar. Sí, sí, és una escenografia que ja suposo que es va fer pensant que s'havia de mantenir durant un temps. Jo tinc ganes de canviar-la, no perquè sigui vella, sinó perquè per fer encara una mica més atractiva, perquè les coses van canviant i, per tant, les escenografies també han anat canviant i podem portar coses molt més cridaneres, i enguany el que canviem és el vestuari, precisament. Uh-huh. Hem fet una aposta molt forta, molt forta per una companyia com nosaltres, per fer vestuari nou, i hem triat dos dissenyadors vinculats amb Tarragona, i un ens fa el vestuari de l'Infern i un altre ens fa el vestuari de tots els Pastorets, diguéssim. Un és el Pijo, que és escenògraf i és figurinista, ens fa el vestuari del poble, de tot el poble i de tots els Pastorets al final, i el Pol Bernat, que és dissenyador de moda, ens fa el de l'Infern, tot l'Infern, Fúries i de més. Però quan dius canvi de vestuari, vols dir canviar els vestits o posar-los al dia, és a dir, no, amb el disseny d'abans? És posar-los en l'època, ben bé a l'època, i canviar els vestits, perquè fins ara és això que les companyies amateurs ens passa que les coses van desdibuixant, amb el temps es van desdibuixant, agafen uns vicis, i a nosaltres ens havia passat que, com que no teníem un vestuari estàndard per cada un dels personatges, el anàvem composant. Llavors jo trobava falta una mica de rigor històric en els personatges de poble, perquè clar, l'acció no passa avui, tot i que la intentem actualitzar en text, l'acció no passa avui. Llavors a mi m'agrada que poder situar l'espectador en una època determinada, i per això necessitem la roba. I en el cas de l'Infern no vull deixar de perdre d'ensenyar que això és que són uns personatges ficticis, que hi ha una mica de fantasia darrere de tot això, i per tant els volíem fer pues això, que un infant quan el vegi que no és una cosa real, però que és una cosa atractiva, que és dolenta, i hi ha colors relacionats amb el dolent, formes relacionats amb el dolent, etcètera, etcètera. Això i com heu pogut afrontar econòmicament aquest canvi de vestuari? Perquè la companyia tenia fons per poder, que feia temps que no fèiem una inversió tan forta, cada any anàvem fent petites coses, però una inversió tan forta com un canvi de vestuari complet no l'havíem fet, amb els fons de la companyia, i llavors comptarem amb la subvenció de la Diputació de Tarragona d'inversió, que sabem que sortirà l'any vinent. Uh-huh. Avanceu els diners i després ja tindreu els ajuts corresponents. Toquem fusta que puguem. Perquè, escolta, Eloi, la golfa què fa la resta de l'any? Feu més coses o només us dediqueu als Pastorets? Actualment la golfa només fa els Pastorets de Tarragona per Nadal. No ens hem atrevit a fer res més. Formeu part d'aquesta mena d'ecosistema, no?, que hi ha a Tarragona, de diferents grups de teatre amateur, però ara només us dediqueu a sí, això. Sí, i no recordo, sé que la golfa en algun moment va fer alguna altra cosa, però no recordo quan ni què. Al cap i a la fi, els integrants de la golfa són gent que forma part d'altres col·lectius. Clar, ara t'ho anava a preguntar. Sí. Esteu ficats en altres col·lectius? Sí, sí, sí. I us reuniu en aquesta època de l'any per fer els Pastorets? Sí, hi ha gent de molts grups de teatre de Tarragona, reconeixibles, doncs, Histrionis Teatre, Tornavís, jo mateix, o... Trono Villegas, inclús, enguany tenim algú de Trono Villegas. L'Oriol Grau surt a l'espectacle des de fa molts anys de forma digital, no presencial. Vull dir que és un engranatge de moltes petites peces teatrals. Bueno, ja t'ho he dit, i el Pijo, que farà el disseny de vestuari de poble, també forma part de la cultura teatral tarragonina. Mm-hmm. Escolta, per convidar-nos a anar a veure-us el 3 i 4 de gener, quin ham ens poses? Que s'hi ha d'anar, perquè no es pot perdre. Perquè forma part de la tradició del calendari sí, nadalenc. Sí, jo a més dic, aneu a veure els dos Pastorets, aneu a veure els clàssics i aneu a veure els moderns. Si aneu de triar un, aneu a veure els moderns, perquè he d'escombrar cap a casa, evidentment. Però s'hi ha d'anar, els nens, és un espectacle que els agrada molt. A nosaltres, moltes vegades, jo encara avui en dia penso, dic, hosti, és que veure això, 2 hores aquí assegut, però els nens ho agraeixen moltíssim i només necessiten un descans de 10 minuts per tornar a prendre atenció, i a més un espectacle que no t'obliga a estar assegut en una cadira callat sense dir res, vull dir que el nen més o menys pot anar interactuant, rient, etc, etc. S'hi ha d'anar perquè els nens creixin amb aquesta tradició, que tots hi hem crescut al cap i a la fi, i per tant és únic mantenir-ho, i que passarem una bona estona tots, perquè ja t'ho he dit al principi de l'entrevista, nosaltres intentem que els nens vinguin i entenguin què passa, però també intentem que els pares
entenguin els guinyos, s'ho puguin passar bé, perquè entenem que si el pare no ve, no vol portar el nen, i al final ha de venir tothom. Molt bé, doncs l'apuntem a l'agenda, encara falten uns quants dies, però com que aquests pel mig tenim tantes festes i celebracions, val la pena apuntar-se que tenim el 3 i 4 de gener, que enguany cauen dimarts i dimecres, 3 i 4 de gener a les 18:30, a 6:45 de la tarda, la cita a l'escenari habitual també del Teatre Metropol. La trobada amb la companyia La Golfa, que tenen aquesta cita anual amb els tarragonins i les tarragonines, els Pastorets de Tarragona, una adaptació divertida, amena i actual dels tradicionals de Folk i Torres. Eloíser, moltes gràcies, que vagi molt bé. Gràcies a tu. Queden molts assajos encara, m'imagino, uns quants, no? Déu-n'hi-do, apretarem, sí. Apretarem. Haureu d'apretar, que ja veig que sí. Doncs escolta, que vagi molt bé la feina. Gràcies, Ricard. Ens veiem el 3 i el 4 al Teatre Metropol amb l'Eloíser i la companyia La Golfa. Avui hem parlat dels Pastorets de Tarragona, aquí al Bon Dia Tarragona.